Ens alegrem que vostè confirme l'espírit en el que nosaltres creiem també, que era la necessitat de tindre un cos d'extinció d'incendis forestals que siga públic i que no estiga externalitzat, que és el que ells estan demanant des de fa molt de temps i nosaltres hem recolzat aquesta demanda des del principi. El que passa és que fins ara el que ha eixit en premsa, és de veres que no ha sigut de forma oficial, però en premsa la senyora Mònica Oltra i alguns altres membres del govern han parlat de la possibilitat de crear una empresa pública. I, a més, els únics documents que ens han arribat per ara parlen d'una empresa pública. Per això nosaltres insistim en que és una estratègia que nosaltres no recolzem i lluitarem en contra. Lluitarem en contra perquè canviar de Traxa a una empresa pública valenciana és no tindre voluntat política de solucionar el problema de la precarització de les condicions de treball que el Partit Popular mai va voler afrontar, en efecte, durant els seus 20 anys de treball. Però nosaltres trobem que és un punt clau. Hem de recolzar la creació d'un cos únic de bombers a través de l'agència. Perquè si no es respecta l'esmena que es va aprovar per unanimitat en aquestes Corts l'any passat, la pregunta és per a què es va crear l'agència, si després per a solucionar els problemes de l'agència es crea una empresa privada, una mercantil en tot cas, o una empresa pública, em té igual. La qüestió és que l'esmena parla claríssimament de subrogació del servei d'extinció dels bombers forestals a l'agència, no parla en cap cas d'una empresa pública. Aleshores, nosaltres ahir ens tindrà decididament en contra en aquest sentit. Respecte a la prevenció d'incendis, tenim claríssim que comptem amb grans professionals i amb una molt bona direcció en la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient. Però també calen molts diners. El que no pot ser és que isquen notícies fa uns mesos que parlaven de que 3 de cada 4 municipis de la província d'Alacant amb alt risc d'incendis no compten amb plans d'emergència. Tenim un pressupost per elaborar els plans de prevenció d'incendis locals que és exclusivament provinent de fons europeus. La meva pregunta és: quant volem que ens costi als valencians i les valencianes de la nostra butxaca, quants volem que ens costi la prevenció d'incendis? Nosaltres creiem que el pressupost per a la conselleria que dirigeix la senyora Cebrián és insuficient. Defensem la necessitat d'augmentar quantiosament aquest pressupost i en particular per a dedicar-lo a 2 matèries en les que tenim un retras significatiu, que és en gestió de residus i sobretot en gestió forestal i prevenció d'incendis. Si no, vostè ho diu sempre, els incendis s'apaguen en hivern, però la realitat és que els nostres municipis estan abandonats completament a si mateixos en aquestes 2 tasques i creiem que cal recolzar-los amb molta més firmesa i amb valentia. Però això vol dir que vostè, com a dirigent d'aquesta comunitat, ha de prendre la decisió d'augmentar el pressupost d'aquesta conselleria per a que no tinguem els mateixos tècnics per a gestionar aquesta quantitat de diners europeus que, per desgràcia, en molts casos risquem de tindre que tornar. Perquè no som capaços d'executar un pressupost malgrat la nostra situació d'infrafinanciació i, des del nostre punt de vista, és una qüestió clau. Finalment, no volem continuar pensem que un pastor i un ramat per cada poble ens costaria probablement menys diners que tindre que posar tots els recursos financers que es posen en l'extinció, igual que el manteniment del paisatge agroforestal tradicional i, sense dubte, no continuar amb el model depredador urbanístic d'autorització de pais i models com el Puerto Mediterráneo, que per desgràcia el seu partit està recolzant ara mateix en una zona forestal fonamental que podria ser un corredor verd per a la ciutat de València i per a tota la zona de l'Horta. Moltes gràcies.